funcionament saludable. Per començar, avui farem una sessió de treball de força i de contrast. Treballarem exercicis amb bastant de pes lents i contrastarem amb exercicis sense pes i molt ràpids, exercicis que seran molt similars entre ells. Per començar, explicaré el material que necessitarem. Primer farem servir una motxilla carregada amb pes. Jo he posat paquets d'arròs, ampolles d'aigua. Si estàs acostumat a entrenar amb molt de pes, jo posaria un 8, 10, 12 quilos. Si no estàs molt acostumat, però estàs en forma 4, 5, 6 quilos, i si fas poc exercici o no treballes mai amb pes, jo faria 2, 3, 4 quilos com a molt. Després necessitarem un pes intermig. Jo tinc aquest sabó que em pesa uns 4 quilos. Podem fer servir una ampolla d'aigua, un paquet d'arròs. Llavors necessitarem una pilota. Jo he agafat una pilota de tenis, qualsevol pilota d'aquest tamany, pot ser una mica més grossa, una mica més petita serveix, i si no ho teniu, cap problema, que no hi ha opcions. I després he retallat dos trossos de cartró, que em serviran per treball i lliscament al terra. És una capsa de cereals, pot ser dos trossos de cartró, un paper, un mitjó, alguna cosa que ens permeti lliscar. El primer que farem, com sempre, serà l'activació. Buscarem augmentar la temperatura corporal. Baixarem, mans al terra, caminarem endavant, en posició de taula, aguantarem un moment, podem fer una flexió o dos, si volem. Si no, simplement aguanta, cap a dreta, porto davant, aixeco el pit, aixeco braços i m'enfonso. Porto aquí, ja comencem a entrar una mica amb calor, si ho estem fent bé, si no, podem deixar una mica més. Des d'aquí porto el pes de davant, tot el pes de la cama de davant, aguanto equilibri. Comencem a despertar el core, estabilitzadors. Torno enrere. Baixo mans. Baixo la cama. Anem a aguantar. Fem un parell de flexions. Un. I tornem. Ja fem el de costat. No. Aguanta un parell de flexions, si vols. La cama esquerra ara, a davant. Aixeca, fit. Aixeca braços. Enfones. Pes a la cama de davant i aixecar i avançar aquí la posició. Enrere, les mans a darrere, senyora recta, un parell de flexions si volem. Anem a fer una mica d'activació cardiovascular. Estarem portant suau al principi. Braços en movent, sacsejant una mica o com si estiguéssim corrent. O bé, tanca. Un, l'altre. Dos per endavant. Dos per enrere. La cintura. Molt bé. Cames, una mica de mobilitat. L'altre. Aixequem una mica talons.
ja hauríem de notar com pugen pulsacions, quan falta una mica d'aire. L'escalfor corporal segueix augmentant. Bé, i per acabar, uns quants jumping jacks. Si necessites fer-ho sense salt, tens l'opció de no saltar, cap problema, com vulguis. Perfecte, i començarem. El primer bloc, què farem? Combinarem 20 segons de treball amb lleu de descans, farem, com he dit, un exercici amb molt de pes i després un exercici sense pes molt ràpid. Començarem amb el pes mig, farem jack amb pres, obrirem una cama cap a un costat, empenyarem cap amunt, amunt i obro. Sí, intentant els genolls que vagin cap enfora, l'esquena recta, pit amunt, i el pes no puja sobre el cap, sinó que porto diagonal endavant. Aquest el combinarem amb jumping jacks molt ràpids, sense pes, tan ràpid com puguem, durant 20 segons. Ho podem fer sense saltar, intentar anar ràpid també, o si volem una mica més, podem fer el jack. Sí? Això ho farem dos cops, dos de cada. Descansarem 25 segons, llavors farem el següent, que serà amb la motxilla, fer squats, sí? Intentant baixar el cul a l'altura dels genolls, mantenint l'esquena recta. I aquest el combinarem amb squat jump, sense pes, i saltem, o simplement ho fem veure aixecant el cul. Sorry. Ah. Ah. Ubica la velocitat, interessa més profundament.
despatxem. O saltant, o fent veure. Aixecant tots. No vull que saltis molt amunt. Prefereixo que t'enfonsis. Que t'enfonsis. Vamos. Aguanta.
descansa. Recuperem una mica. I tornem-hi. Cama dreta. Som-hi. Recordem 90 graus a les cames, esquena recta i panxa forta. Busca el genoll al pal de terra. Vale, ho tenim, ja hem fet més de la meitat. Aguanta. Últim esforç. 3, 2, 1. Molt bé. Vinga. I som-hi. La feina. Ja sé que crema, ja sé que crema. Aguanta. Aguanta. Ara hem recordat la meitat. Bé. Recupera una mica. I carrera ja no és ràpida. O aquí, o aquí. Tan ràpid com puguis. Que ens falti l'aire. I ja estarem d'aquest bloc. 2, 1, som-hi! Va! Ràpid aquí! Vamos, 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 vamos! Aguanta, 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 no baixis el ritme! Mochila. Agafem o bé per les nanses o per les tires de l'àrea de baix, si en tenim, on estiguem més còmodes, i farem, ja havíem fet l'últim vídeo, pes mort, rem i torna amunt, pes mort, rem i torna, ho combinem amb burpee, moviment similar a pes mort, poso mans, enrere, davant, la força amb els braços per mantenir estable el tronc, similar a la del rem, però busquem moviments explosius aquí. Sí, farem 30 segons un, descansem 10, 30 segons l'altre, i ho farem 3 cops pels dos exercicis. Esquena recta, pica enfora, al baixar, busco que les mans arribin més o menys al tronc dels genolls, el pulso se'n va enrere, no baixa baix, se'n va enrere, 3, 2, 1, som-hi, 30 segons, rema i amunt. Afegeix una rotació cap enrere de l'espatlla del pujar per mantenir escàpules tancades. Bé, vamos. 3, 2, 1. Perfecte, fora. Burpees.
si no volem saltar, baixo, estiro, torno, i amunt. Qualsevol de les posicions. Va bé, va! Trenta segons, velocitat màxima. Va, va, va. 3, 2, 1. Molt bé. Torna a fer la fila. Dos, un, va. Crema i amunt. Intenta ajustar les mans. 3, 2, 1. Ara. I burpees. No volem que l'opció baixa a terra i el que a dalt. 1, 2, 1. I baix. Sí? 3, 2, 1. Som-hi. Va. 30 segons ràpids. Bé. Va, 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 va. 3, 2, 1. Fora. Queda una de cada. Dos, un, som-hi. Va, estem cansats, és normal. Fem l'últim esforç. Ara és quan és important l'exercici. Ara és quan ens hem de superar. Vamos. 3, 2, 1. Bona feina. L'últim, un pis. Ja és l'últim, l'últim bloc. Amb aquest a tope, anem a acabar de treballar de contrast. Va, 30 segons, som-hi! A veure si pot ser més ràpid que jo! A veure si pot ser més ràpid que jo! Vamos, vamos, ya tení. 2, 1. Molt bé. Respira una mica. A veure, tu vols acabar. També respiro una mica. Començarem en treball de planxa. Tenim una tovallola. Amb la pilota, estenem la planxa, penjo braços i agafo la pilota amb una mà, la passo cap a l'altre costat. Sí? Podem fer-ho amb genolls, podem fer-ho sense passar la pilota. Si no teniu cap pilota, ho podeu fer amb una pilota imaginària. Aquí, la passo, l'agafo, la passo, cap problema. Farem 30 segons, descansarem 10, passarem al següent. Què farem? Planxa lateral, estarem a un costat i tranquil·lament, sense pressa, deixarem i canviarem a l'altre costat. Si ho volem més intens, el girar
Aixequem la cama. I baixo. I aixeco. Però volem menys intens. Doncs ja no és. Giro un costat. Baixo un genoll, aixeco l'altre. I giro. 30 segons. Després, cross crawl. Panxa amunt. Cames a 90 graus. Genoll. A sobre el maluc, important. D'aquí no passa. Ens a les temples, el pit una mica aixecat. Rota tronc, estira cap a contrària. Rota, estira el genoll, no ve cap aquí. Es queda aquí sobre. Giro i giro. Sí? Que ho volem més intens. Puc pujar una mica més el pit. Que ho vull més suau. Puc baixar més o, inclús, puc baixar tocar. No, cap a terra. Següents. Necessitarem els nostres cartronets. Posarem una a cada peu. Fora torniola. Farem amb els braços, mans a terra, el pit amunt i farem obrir una cama, creuar la rotació, obrir un altre cop i tancar l'altra cama. Obre, creua, obre i tanca. Quatre moviments. I l'últim d'aquest bloc de core estarem panxa amunt, cartrons als peus i farem pont. Aixecar el cul, estiro cames i torno. Però com treballa l'isquio? Si a l'estirar noteu que la força ve cap al popliti, busco d'aquí sota, no estirem tant. Tota la força no em doneu que està aquí. Val? Podem estirar més, si volem. Sí? Però sempre que mantenim la força, l'isquio. I important, mantenir el cul amunt. Val? Aquests 5 exercicis farem 30 segons de descans i ho farem dues vegades tot. Preparats? Va, som-hi! Important aquí, que no s'aixequi el cul. El cul tan quiet com sigui possible. Podem separar una mica les cames perquè sigui més fàcil. Podem baixar els genolls, cap problema. Val? Però important, el cul màxim estable possible. Planxa lateral. Aixecant cama o sense, amb el genoll amunt o el genoll avall. Va. Aquí, i sense pressa, gira, amunt, i sense pressa, gira. Important, a baixar, que sigui a poc a poc, no em deixo caure. Baixada controlada, a poc, sense pressa, i arribo a baix. En tot moment estic apretant tot amb els colzes i amb la mà contra el terra per aixecar el pit, separar el pit del terra. Perfecte. Cross crawl. Recorda, el genoll no passa del maluc. I sense pressa, un, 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 un. Quan estiro la cama, més o menys, el genoll em queda a l'altura de l'altre peu. Crema la panxa. Notis que crema la panxa. Vamos, vamos. Bona feina. Perfecte. Molt bé. Obre, creua el rotatronc, obre, tanca. Obre, tanca. Quatre passos. Un en fora, dos creuats, tres en fora, quatre, dos. Un, dos, tres, quatre. La panxa hauria d'estar bullint.
panxa amunt. Descansa el peu. Aixeca el cul ben amunt. Separa. I enganxa. Separa. I enganxa. Va. Mantenint el cul amunt. I tornem a començar. Pilota. Va, a l'on del temps. Estabilitza. Passa. Passa. Intenta que no es mogui el cul. Planxa lateral. I acaba d'olo sense. I som-hi. I giro sense pressa. Empenyant amb el colze amb la mà contra la terra per mantenir el pit separat del terra. Va. Va. La baixada lenta. Controlada. Cross crawl. Vinga, queden 3. I el genoll no passa del maluc. No passa, no passa. Gira, gira. Recorda l'opció. Ho has deixat tocar a terra. Si vols més canya, puja més al pit. Sense arribar a separar la lumbar del terra. Va. Va, va. Molt bé. Agafa els cartrons. Agafa la tovallola. Obre. Creua. Obre. Tanca. 1, 2, 3, 4. No només treballem aquí, també treballem estabilitzadors de les espatlles, fent força amb els braços. Va, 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 va. Molt bé. Mitja volta. Força amb el glúti, tota l'estona. Que separo menys, separo menys. Que em costa molt i vaig a trompicons, cap problema. No ens faci mal enlloc. Va. Molt bé. I descansa. Separem. Ens quedem estirats, planxa amunt, anirem a la tornada a la calma. Abraço els genolls al pit i respira amb la respiració. Abraço amb creu, deixo caure les cames cap al costat, puc recentrar una mica el cul, està més còmode. Sense que s'aixequi les espatlles del terra, noto com relaxa de la zona lumbar. Si no em tiro perquè soc molt flexible, puc provar d'estirar la cama de sobre. Si aquí estic bé, em quedo aquí. Inclús amb el genoll una mica aixecat, si l'estirament és excessiu.
utilitzem l'altre costat, recentra el cul i relaxa. Si noto, doncs separa l'espatlla, prefereixo que aixequem una mica el genoll i que pugui tenir l'espatlla enganxada a terra. Bé, mitja volta, posició del nadó, estira mans, la mirada cap al terra, esquena rodona, relaxa una mica, anem recuperant la respiració, anem baixant les pulsacions, i a poc a poc, sacsegem una mica braços, espatlles, una mica cintura, sacsegem cames. El nas, tornem cap a un costat, com si féssim un badall. Molt bé, agafem aire, anem a l'altre costat, un badall. Molt bé, i l'últim, veu junts, agafo aire, estiro amunt, enrere, un badall, i fora. I ja ho tenim per avui. Molt bona classe a tothom. Ens veiem a la propera.